Què tal? Benvinguts a un nou podcast del Lleida Esportiu. Avui, com sempre, estem amb Pol Empurlanès. Hola, Pol. Hola, molt bones. Avui començarem parlant d'aquest partit que va jugar el Lleida Esportiu el passat diumenge. Doncs sí, es va imposar al Villarreal B un rival directe per entrar als playoffs per 3-0, una victòria contundent que l'equip de Molo va jugar per mi molt bé. Te va agradar? Doncs sí, va jugar molt bé i em va agradar el joc. Creus que va ser el millor partit de la temporada? Doncs no ho sé, perquè potser ja fa temps que de la temporada, ja fa molt temps de la temporada, però va jugar molt bé contra un rival tan important que s'havia de guanyar sí o sí, doncs va jugar molt bé. També l'important és que guanyem el gol average amb aquest equip com pot ser un rival directe. Tu, quina nota li posaries a l'equip de Molo? Doncs un 8,5. Per tu, qui va ser el millor jugador del partit? Per mi, doncs, els golejadors. Per mi, Marc Martínez i Xemi, que recordem que Marc Martínez va marcar al minut 28 de penal, un penal per mi clar, i just abans del descans va marcar un golàs de fet que de dins cava fora de l'àrea Xemi, i just començar la segona part va tornar a marcar Xemi amb una volea. Doncs sí, Marc Martínez va marcar de penal. Jo, sincerament, al camp no vaig veure si era penal o no, des de la posició que estic situat, però després, com heu pogut veure, he vist el resum i m'ha semblat penal. Per què? Doncs perquè a partir d'ara totes les mans són penal. Sí. Anem a passar a l'alineació que va presentar l'equip blau per aquest partit, i és que va sortir amb Pau Torres, José Ruiz, Adri León, Marc Trilles i Joan Oriol, César Soriano, Marc Martínez i Xemi, i a dalt Liberto, Abel Molinero i Raúl. Un cop més, Eder torna a ser suplent. Com vas veure aquesta alineació? Et va sorprendre? Em va sorprendre més que César Soriano jugui més al mig del camp, i lo de Raúl ja no em sorprèn, però jo segueixo dient que per mi és millor Eder i tindria que jugar més. Raúl últimament doncs, feia bons partits, però està tornant una mica com al principi de la temporada, i Eder és molt lluitador, li falta gol, li falta una miqueta de gol, però bueno, anem-li a donar un toc de positivisme i anem a veure què tal. Doncs Pol, a mi el Lleida sí que els primers minuts va sortir el Villarreal molt ben enxufat, i va tindre una ocasió que Pau Torres va aturar molt bé, que podria haver sigut el 0 per inicial, però el Lleida se va fer i amb el gol de Marc Martínez es va refer i va començar a dominar el partit, i per mi, tot i que el Villarreal va tindre potser una mica més de possessió, el Lleida creava més ocasions, no estava dominat pel Villarreal per possessió, però tot potser una mica més. Vull dir, per mi un bon partit del Lleida, que se nota que era un partit sèrio per entrar o intentar playoffs, que ara mateix estem a 3 punts dels playoffs. En principi havia de sortir Lusso, però va tenir unes molèsties a l'entrenament de divendres i es va notar l'escalfament una mica que no podia estar al 100%, així ho va dir Molo. Va sortir César Soriano i la veritat és que va complir. I amb això tinc un comentari aquí del Mesc o Jones que diu: sempre és apercebut el nivell de César Soriano. Quan ha arribat al camp ni calentava per a titular. Pocs minuts després entra per tornar a marcar-se un partit de professional. Això, si li'n diu, està endollat per l'equip. Quan se'l necessita no falla, ni una queixa cap a ell. Doncs sí, César Soriano me va agradar molt, tot i que sí, ja es nota que és veterà, per mi César Soriano ja és una mica vell, però va ser un bon partit. I abans que parlem d'Eder Díaz i Raúl, els canvis van ser al minut 65, Raúl va sortir per Eder Díaz, al minut 71 un canvi inesperat, va entrar Provencio, que no jugava quasi bé, el fitxatge d'aquest any de mercat d'hivern, si no m'equivoco, i va entrar per Adri León al minut 71, i al minut 80, l'últim canvi, va entrar Fernando Cano per Marc Martínez, l'autor del primer gol de Lleida. I si vols, Pol, passem a uns comentaris que tinc per aquí. Sí. Que Giuseppe diu:
Venga todos al campo de Lleida Esportiu a muerte, que si no, adiós playoff. Visca el Lleida Esportiu, todos somos el Lleida Esportiu. Un altre que diu Julio Mejonca. Partidazo de Lleida, este año sí el Lleida va a jugar los playoffs. Força Lleida, força Lleida. Doncs un comentari positivisme per a Lleida que està a 3 punts tan sols dels playoffs. I Sergimovic diu: m'ha agradat el partit del meu Lleida Esportiu de Referma Club de Futbol. He vist molt d'ofici en els nostres jugadors, deixant en ridícul un equip de xavalets inexperts, com ha de ser. No obstant, crec que ens falta acabar més jugades, problema que arrosseguem durant tota la temporada. Canviant de tema, Chemi, jo l'any passat el criticava molt i per mi ha millorat molt. I tu abans dies de César Soriano, que està molt bé, jo crec que té 36 anys o així, i per mi compleix bastant. Crec que no és un defensa central, però quan surt al camp, compleix. Home, sí, és obvi que, i per l'edat que té, que segons tu 35-36 anys, que és ja molt veterà, doncs sí que està complint per l'edat que té. Òbviament, i César Soriano, per mi, encara que l'edat que tingui, està sent un jugador important per Lleida que està jugant molt bons partits. Però és el que dius. I Chemi, per part també, han millorat moltíssim. Recordem l'últim contra el Legea o Badalona, que van quedar també 3-0 al camp de Lleida. També va fer un doblete ell. Jo crec que Chemi està molt integrat a l'equip, que pot aportar molt. Pol, creus que aquest partit és just del resultat? Per mi pot ser tanta distància amb el marcador, potser no, però la victòria sí. Doncs vinga, anem als resultats que han hagut aquesta setmana a la segona divisió B. Doncs vinga, comencem amb el València Mestalla Egea el dissabte 9 de març. 1-1 van quedar amb empat a la marcador. Espanyol B Sabadell, un partit d'equips de playoffs. Victòria de l'Espanyol contundent per 4-2, que el líder ja no és el líder del Sabadell, sinó és el Castelló, si no m'equivoco, i l'Espanyol es refà i torna a lluitar pels playoffs. Passem al diumenge 8 de març, on comencem amb l'Andorra Orihuela 2-1 a favor de l'Andorra. Ebro Hércules empat a 0. Cornellà Atlético Levante 1-0, el Cornellà es fica a playoffs. Olot Badalona 2-0 a favor de l'Olot. Barça B, Llagostera 3-2. Aquí sí que veia el Lleida Esportiu Villarreal B per 3-0, com hem comentat. Castelló Prat, una victòria del Prat al camp del Castelló sorprenent, que està lluitant per el descens. 1-3 va guanyar el Prat, una victòria que el Castelló el deixa tocat. I la Lucía, Gimnàstic de Tarragona 2-0 a favor de la Lucía. Quin és per tu el resultat de la jornada? Per mi, l'Espanyol B Sabadell, un partit important que va quedar amb un resultat no esperat per mi. I també el Castelló Prat, sobretot, per la derrota del Castelló al seu camí contra el Prat, que està lluitant per el descens. Una derrota sorprenent. Doncs sí. I és que el Prat va posar a l'acabar el partit un tuit que deia: final a Castàlia, quins collons teniu, equipàs, el Prat guanya a casa del líder. Quina eufòria. I tu creus que el Prat es pot salvar? Doncs ara vaig a repassar la classificació i crec que està descens segur i està 17è, bueno, jo crec que sí que es pot salvar. Està 16è el València amb 26 empatat amb el Prat, que ja és el playoff de descens, i jo crec que es pot salvar, només està a un punt de la salvació, i jo crec que es pot salvar perfectament i el que queda per davant de temporada. Pues temps per repassar aquesta classificació. Líder continua estant una jornada més el Castelló amb 50 punts. A un de diferència està segon el Futbol Club Barcelona B amb 49 punts. Tercer el Sabadell també amb 49 i quart el Cornellà amb 49. Del segon al quart no hi ha ni un punt de diferència. Cinquè situa el nostre Lleida Esportiu amb 46 punts. Sisè Villarreal B 46. Setè el Olot apretant, 44 punts. Vuitè, Espanyol B, 42 punts. I aquí és quan trobem a l'Andorra, 41 punts. I deuè, amb 39,
la Núcia. A zona de descens, fora del descens, està 14 el Gimnàstic de Tarragona amb 31, l'Egea 27è, perdó, està 15 amb 27 punts. 16è, ja a la zona del play-off per el descens, està el València Mestalla amb 26 punts. Ja al descens 17è el Prat amb 26, 18è Hèrcules 25, Badalona 19è 24 i l'Orihuela està últim amb 23. Pol, el Nàstic ja s'està cada cop allunyant més de la classificació. Finalment, jo crec que ja està sentenciat que el Nàstic no baixarà. Doncs, Pol, encara, si a la jornada 28 que estem, la classificació segueix molt ajustada perquè, si et fixes des del desè, al primer només hi ha 11 punts de diferència i entre els 4 primers un punt. La distància més llarga d'aquí dels play-offs és la de Lleida-Cornellà per 3 punts, que tampoc és res, és només la victòria, i segueix la classificació molt ajustada i el que fa per part de baix més del mateix. Del 20è al 17è, al 16è, es porten 3 punts, és a dir, una sola victòria. Vull dir, està molt ajustada i estem en la jornada 28. Per tu, Pol, quin és l'equip més fort que has vist passar pel camp d'esports? En aquell moment o actualment? Sí, què mirem? No, el que més t'ha agradat pel joc. El Barça B. Barça B, a mi també. Va jugar millor que el Lleida i és el que diem, que va fer un molt bon partit i encara gràcies que ens vam emportar el punt. Ahir dimarts s'anunciava que la Federació Espanyola va anunciar que les dues pròximes jornades es jugarien a porta tancada, però avui què ha passat? Doncs que la Real Federación Española de Fútbol ha comunicat oficialment davant l'alerta sanitària per la malaltia del coronavirus la suspensió de tots els partits de futbol i futbol sala d'àmbit estatal no professionals, entre les quals s'hi troba la segona divisió B, pel termini de 2 setmanes. Aquesta mesura, doncs, afecta els partits programats de les jornades 20 i 30 que el Lleida Esportiu havia de jugar contra l'Atlético Levante el diumenge 15 de març i contra l'Hèrcules d'Alicante cap de setmana del 21 i 22 de març, respectivament. Pròximament s'informarà sobre la data de disputa d'aquests dos partits. Què te sembla tu que se suspengui la segona divisió B durant 2 setmanes? Preferies que s'ajornessi? Que s'ajornessi no, que se juguessin a porta tancada? Doncs jo crec que el futbol sense aficionats no té sentit i jo, el que dic, quan es va anunciar que jugaria a porta tancada, també corren risc els jugadors per mi de contagi i tampoc em sembla bé que el futbol sense afició és que a fi del cap els jugadors juguen per l'afició i si no hi ha l'afició, per a què és? Si és el seu treball i em sembla bé que l'hagin suspès per prevenció amb aquest coronavirus que ja porta aquest any aquí al món, arreu del món i és el que et dic, previsió i no sé què dir, està bé la previsió i tampoc perquè la lliga se pare una mica. A veure, per mi me vaig enfadar, com dius tu, al veure això ahir, no? Perquè al final... I a més al millor moment de Lleida. Clar, és que se jugui a porta tancada 2 partits, doncs em vaig emprenyar una mica perquè, clar, és que al camp de Lleida no és que hi hagi molta gent, perquè dels 2.000 espectadors no passem gaire, però bueno, tampoc diran tu sí, tu no, tu sí, tu no. Jo crec que la millor decisió és aquesta que han pres, que se suspenguin els 2 pròxims partits, que s'ajornaran, i amb això @Albert_Escuer ha fet una enquesta, que és suspenen els partits del Lleida Esportiu al camp de l'Atlético Levante i amb l'Hèrcules al camp d'esports. Com ho veieu? Ens va bé, ens va malament i l'última acció és ni fu ni fa. Han hagut un total de 95 vots i ens va bé, ha sigut l'opció menys votada amb 17%, la més votada ha sigut ens va malament
que se suspenguin, 53%, i ni fu ni fa, 31%. Amb això el Santiago Gramunt ha respost: jo trobo absurd que en algunes coses hi hagi risc de contagi, però per exemple a les escoles, instituts, universitats, supermercats, etc., sembla que no hi ha cap risc per a les mesures que es prenen, almenys a Catalunya. La lògica on està? Perquè jo no la trobo. Això va passar ahir amb el partit de Champions entre el València i l'Atalanta, que es va disputar a porta tancada. En canvi, les falles, que hi ha un munt més de visitants, doncs pot anar tothom i no se suspèn. Com ho veus tu, això? Doncs és el que t'he dit, és la prevenció sobre aquest coronavirus, que jo sincerament prefereixo que es suspengui que no que es jugui a porta tancada, perquè l'afició és el que et dic, és el més important del futbol, els jugadors juguen per a ells i s'ha de suspendre per aquests motius del virus. Doncs sí, la setmana que ve no tindrem podcast, perquè... Bueno, primer de tot, tinc aquí un comunicat també oficial del Lleida Esportiu que suspèn els entrenaments del futbol base sí. per les pròximes 2 setmanes. Bueno, el club ha decidit suspendre els entrenaments del futbol base i l'escola com a mesura de la prevenció contra l'expansió del coronavirus, i la suspensió es mantindrà en primera instància fins al 23 de març o fins al nou avís subjecte o les indicacions que emetin les autoritats sanitàries i esportives. Sí, perquè la Federació Catalana avui ha emès un comunicat que també els partits de tots els clubs de futbol base de Lleida, o sigui, Atlètic Segre, Balàfia, Bordeta, Lleida, doncs no tindrien lliga, també en pròximes 2 setmanes o en un avís. Doncs per això que diem del podcast, que la setmana que ve no tindrem. Què farem llavors? Doncs no ho sé. No ho sé. Després d'aquestes dues jornades, tot de la manera que encara no sabem què fer, ja ho anunciarem per Instagram i per Twitter, segurament, i ja us anem avisant de com va, de si farem vídeos, si farem algun informatiu per les redes socials o qualsevol cosa ja us avisarem. Tenim algo pensat, que és que sortir a la ciutat de Lleida i preguntar a veure què saben del Lleida Esportiu, però encara no sabem ben bé si ho farem o no, o sigui que seguim-nos al nostre Instagram, que ho comunicarem, com es diu, Pol? Doncs @podcast Lleida Esportiu _ i a Twitter, com es diu? @pesportiu. Amb aquestes dues redes socials us anunciarem si hi ha el vídeo aquest de preguntant a la ciutat de Lleida què sap del Lleida Esportiu o no. Ja us ho direm. Pol, vols afegir alguna més? Doncs no, ara us deixarem amb Marc Martínez, suposo. Sí. El post de la prèvia contra el Llevant, que s'ha suspès, però que us deixem aquí la roda de premsa i doncs disfruteu-la. Doncs sí, nosaltres igual ens veiem la setmana que ve. Adeu i visca el Lleida. Us deixem amb Marc Martínez, entrevista que ha fet pública el Lleida Esportiu. Bé, Marc, incertesa, no? Per saber si jugarà, seria porta tancada, si no jugarà, com hi viu això la plantilla les últimes hores? Bueno, doncs el que tu dius, no? Una mica a l'espera del que es pugui decidir. Sí que hi ha una decisió presa ara mateix, que és jugar a porta tancada. Evidentment no ens agrada, ens agradaria, doncs, bueno, entenem que és un esport on és un espectacle i necessitem aquesta gent, a part que nosaltres, la nostra gent ens dona molta força aquí al camp d'esports, no? Però també entenem que, bueno, que és una situació extraordinària de salut pública i que els experts saben el que s'ha de fer, no? Així que esperarem a veure quina és la decisió. Perquè veig, tu ets partidari d'ajornar, de no jugar, Bueno, soc partidari de pensar així en el cas dels aficionats, no? Perquè és una pena que tinguem que jugar i que la gent no pugui estar amb nosaltres, no? Però també pensant egoistament en l'equip, estem en un moment molt bo nosaltres, no? I parar-nos ara no és l'ideal. No vol dir que quan tornem estiguem més malament, no ho sabrem, però quan l'equip està en aquesta dinàmica i amb aquest nivell de joc, soc partidari de no parar. Però bueno, al final no és una decisió que prendrem nosaltres acatarem el que es decideixi i ja està. Això, Marc, també es pot entendre com l'AFE ha demanat que se suspenguin, que s'ajornin els partits per la salut també dels mateixos jugadors. Es pot entendre també aquesta opinió de l'AFE. Sí, és totalment entenible.
Nosaltres al final també, vulguis o no, hem de viatjar a una altra ciutat, quan vinguin jugadors aquí venen d'una altra ciutat que no sabem quin risc de contagi han pogut tenir, llavors és entenible, no? Però bueno, és el que et dic, nosaltres acatarem les decisions que es prenguin, sapiguem que l'important és la salut pública ara mateix, és el que et dic, són dues decisions que creen controvèrsia a nosaltres, perquè una per la nostra afició, que ens agrada que estiguin nosaltres sempre, i l'altra que tenir que parar per l'equip, ara mateix que estem en un bon moment, també seria dolent. Teniu por, Marc? En quin sentit? Por? Por pel que està passant, és a dir, perquè us pugueu encomanar, perquè... No, és una situació extraordinària, realment no l'havíem viscut mai, és nova per tothom, evidentment hem de tenir les mesures preventives que s'exigeixen, no? Però bueno, donar-li la naturalitat que toca, no? Amb els cuidadors que toquin. Li hem de donar ja una mica més de serietat de la que quan ho veiem a Xina li donàvem, no? Però bueno, tampoc crear un alarmisme brutal, no? Ho has dit tu, arriba precisament en el millor moment de l'equip d'aquesta temporada, coincideix amb mi que esteu millor que mai ara, a part, sobretot físicament, Sí, no sé si millor que mai, no ho sé, hi ha hagut moments a la primera volta que estan molt bé també, però estem en un molt bon moment, no? I més en el moment que és, que s'acosta al tram final, que cada cop queda menys i trobar-te en aquest moment de la temporada així és molt bo. Li falta però ara a l'equip, Marc, enllaçar una dinàmica de victòries, no de partits sense perdre, sinó de victòries, aquesta victòria fora de casa. Sí, bueno, la famosa victòria fora de casa, no? Sí, seria ideal, clar, nosaltres sempre ho dic, treballem cada partit per guanyar-lo. Nosaltres no us penseu que quan ens toca jugar fora estem durant la setmana pensant quin martiri, que hem d'anar fora, que no guanyarem, no. Nosaltres hem estat a fora molt a prop de guanyar i ho sentim així, o sigui que anirem allà abans sense cap tipus de miraments a intentar guanyar el partit. Si jugareu contra un filial, deia jo que atípic, no és el filial que coneixem tots, és un filial bronco si convé, que sap jugar l'altre futbol també, per això et dic que és un partit a priori complicat. Sí, és un filial diferent una mica, domina quasi tots els aspectes del joc, a nivell ofensiu també són gent molt desequilibrant, a nivell defensiu és el que tu dius, saben quan el partit s'ha de fer d'aquests broncos difícils, però bueno, l'acabarem d'estudiar, avui hem repassat una mica el nostre partit anterior, demà començarem a parlar ja del Llevant seriosament i bueno, buscar les seves debilitats i intentar atacar-les. Escolta, a nivell personal, Marc, estàs en la teva millor versió, el de, per exemple, fa 4 temporades, quan se va jugar aquella promoció a Sevilla, estàs en el teu millor moment, Marc, personalment? No ho sé, perquè clar, jo vaig marxar d'aquí, parles de Sevilla, vaig estar 2 temporades que no vaig patir quasi lesions, vaig tenir una regularitat, vaig haver moments millors, pitjors, sí que l'any passat va ser molt dolent i bueno, sí que ara mateix la veritat que em trobo molt bé, a part l'equip m'està acompanyant a nivell de joc, a nivell de resultat, a nivell de tot, i és un bon moment, sí, però tampoc el catalogaria com el millor, no ho sabria dir.